Hola, sóc l'Abril i demà me'n vaig a Itàlia, on es va gravar Call Me By Your Name i tenia moltes ganes de gravar-ho, així que us portaré amb mi. Tenim una notícia d'última hora. Ens han retrasat el vol volador. Aniré amb el casquet volador fins a Crema. Arribaré abans. Ole. Entre todas las sábanas y un hueco de la cama que las explicaré, rellenar las sábanas estaban vacías. Aunque esto habrá que matizarlo un poco. És català, això. En català. Outfit del dia. Un vestit del Primark blau. Blau. Jo del Brandy, Melville. Oh, Skinny Legend. Skin Legend. Visions of Gideon, visions of Gideon. For laughter, I threw up to your arms. Is it a video? Is it a video? For laughter, I threw up to your arms. Is it a video? Is it a video? Visions of Gideon, visions of Gideon, visions of Gideon, visions of Gideon. For the laughter I flew up to your arms. Visions of Gideon, visions of Gideon, visions of Gideon. Al final quasi que no he gravat res avui, però bueno, ha sigut un dia molt cansat. I hem arribat aquí a Crema al voltant de les 4 o les 5 de la tarda. Ara són com les 7 o les 8 i ja ens hem anat cap a casa. Teníem ganes de veure més coses del poble, però és que estem les dues rendides. I demà ja estarem tot el dia aquí, o sigui que ja veurem tot. I passat demà ja ens anem, pel matí. Però bueno, un viatge curt, però igualment val la pena perquè és molt bonic. I la gent d'aquí és molt acollidora. Això és el que m'agrada. És d'aquests llocs que et donen ganes de viure aquí per sempre. És que té un encant que... I només porto aquí 2 hores i ja he vist suficient, en el sentit de... He vist suficient per saber que és una ciutat o un poble, no sé què és. Preciós.
around me. Finish everything like we are. And for example, By Rock River, feel my feet off the ground. now it's not. If it's me, first time that you touch me, all the wonders ever cease. Blessed be the mystery of Entrance is free anytime. You can just go in, drink something. No, I understand. It looks like Lord, I no longer believe, drowned in living waters, cursed by the love that I received from my brother's like Hephaestion who died. Alexander's lover, now my riverbed has dried. Shall I find no other? Oh, is me, running like a clover. Now I'm prone to misery. Birthmark on your shoulder reminds me. How much sorrow can I take? Blackbird on my shoulder, and what difference does it make when this love is over? Shall I sleep within your bed? River of unhappiness, hold your hands upon my head. Till I breathe my last breath. Woe is me. The last time that you touched me, oh, will wonders ever cease? Blessed be the mystery of love. drive 15 minutes, 20 minutes, we go to the next. And the pizza also is the same place. Que se para. Acabem d'arribar ara mateix. Estic completament morta, però bueno. Demà al matí ja hem d'agafar el tren. 2 trens, un bus i espera que surti l'avió, que surt com a les 6, però bueno, volem estar abans, per si cas. Jo m'emporto tot el que hem vist avui, sobretot preciós, amb el guia, que era més majo, de veritat. És que és el meu millor amic. Alberto, t'estimem tots. Ens ha portat amb el cotxe a tot arreu, amb el soundtrack de la peli, tota l'estona. Intentava parlar espanyol, és que de veritat és el millor. No sé per què estic agafant el mòbil tota l'estona. Estic molt lluny? Espera. Més o menys. Ho recomano molt, encara que no hagueu vist la peli, només per
llocs que hi ha tan bonics. I, jope, recomano que veieu la pel·li també, perquè és que val molt la pena. M'agrada molt que no hi hagi com res en anglès, o sigui, literal, el contrari de Barcelona. Perquè a Barcelona és que no se parla ni català ni castellà, quasi. I aquí tothom te parla italià, i bueno, com que se sembla molt a l'espanyol i al català, doncs no hi ha cap problema. El guia. És que el portaré aquí tota la vida, de veritat, quin senyor més majo. M'ha seguit a l'Instagram i tot. De veritat que és el meu millor amic. Alberto, t'estimem tots. El lavabo és preciós, la veritat, m'encanta. L'última nit que passem aquí. He de dir que només amb 3 dies, si fas el tour aquell que us he dit, ho veus tot. Però és que me passaré aquí una setmana, 2 setmanes, per no fer res, en plan... Està tombada la gespa. It's been a long, long time since I've memorized your face. It's been 4 hours now since I've wandered through your place. And when I sleep on your couch, I feel very safe. And when you bring the blankets, I cover up my face. I do. Love you, I do. Love you. And when you play guitar, I listen to the strings buzz. The metal vibrates underneath your fingers. And when you crochet, I feel mesmerized and proud. And I would say I love you, but saying it out loud is hard. So I won't say it at all. And I won't stay very long. But you are the life I needed all along. I think of you as my brother, although that sounds dumb. And words are futile devices. It's been a long, long time since I've memorized your face. It's been 4 hours now since I've wandered through your place. And when I sleep on your couch, I feel very safe. Han passat alguns dies ja des de que vaig tornar a casa, però és que m'he donat compte que se'm va oblidar completament ensenyar-vos el que vaig comprar, que són 4 tonteries, però bueno, em feia il·lusió ensenyar-ho, i ja que no vaig despedir el vlog, pues
Ho faig ara. Vale. Primera cosa, la més gran. Un pòster. A veure on el fico. De la peli. No sé si es veu gaire bé. Està super arrugat. Però bueno. És lo que hi ha. Això no compta com a cosa comprada. Perquè és que ho vaig agafar. Sé que no s'ha de fer. I mai faig aquestes coses. Mai. Però vaig agafar una pedra del llac on es va gravar, on es van banyar. No sé, me feia il·lusió agafar-la. Sé que no es fa això, però bueno. Una pedra, literalment una pedra. Més coses. Aquest imant que... sí, bueno. Un imant. Aquesta xapa que fica I love crema, però no és un cor. Aquest altre imant de crema, que és com un platet. Molt mono. I aquest altre imant. No és tot per mi, és per familiars, però bueno. També molt xulo. Després, ho he d'arreglar perquè només vaig treure la pegatina aquesta i se'm va treure l'imant d'aquest. Però bueno, amb superglue s'arreglarà. Vaig comprar 2. Me van semblar molt mones. Aquest clauer d'una vespa també. I aquest que fica a Itàlia amb una vespa també. Tot és bastant semblant, però no sé, em va agradar. I ja l'últim... Ens van regalar això a l'oficina de turisme, una postal. I també ens van regalar a l'oficina de turisme això. És un mapa de tots els llocs que surten a la peli. A Crema, a fora de Crema i més lluny. I aquí és com un mapa. Molt xulo. I aquí fica later. Després vaig comprar un pack de postals. Aquest és el que menys m'agrada, però bueno, val la pena per les altres 3. Que són aquesta, que és això, i aquesta. Són bastant semblants, però no sé, per fer regalets m'ha semblat bonic. Després, això no són souvenirs, però un senyor que tenia una exposició d'art ho vaig agafar perquè era molt majo. Un pamfleto de crema, molt gran, moltes coses. I això ho vaig agafar d'una botiga de tatus que fa com especialitzats tatus de la peli. Hi ha un munt de dissenys. Tiquets de tren. Aquest, el tiquet de tren de Milán, jo no sé per què és tan gran, però bueno. I el de crema. I bueno. No sé com haurà quedat aquest vlog en general. Crec que ha quedat mono, almenys les coses que vaig gravar per allà per crema. I vaig intentar estar gravant tota l'estona perquè sortís un vídeo bonic. I bueno, espero que us agradi. I sí. Intentaré gravar més cosetes aquest estiu. Com ja he dit, espero que us agradi. I ja està. Qualsevol dubte que tingueu sobre crema o sobre qualsevol cosa us respondré perquè us recomano sobretot el tour aquest a compte d'Instagram, que és el senyor que us vaig parlar, Alberto. Lo millor del viatge és aquest senyor. I ja està. No m'enrotllo més. Adeu.